Amb l'objectiu de reconèixer la tasca desenvolupada per totes les persones que han dedicat i que dediquen el seu esforç a la difusió i preservació del patrimoni cultural de Cardedeu i amb voluntat de premiar les aportacions d'aquests homes i dones, el patronat del museu ha volgut instituir a partir d'aquest any 2012 el Premi d'Honor Tomàs Balvei. Una mica l'objectiu és un reconeixement a persones que de forma voluntària, col·laboradors, amics del museu, persones de la Junta, des dels seus inicis de l'any 43 fins avui en dia, poder fer un acte públic en el que puguem fer aquest reconeixement. Aquest any ha estat aquestes dues persones, una mica testimoni del que poden haver estat molta gent, alguns ja no hi són, altres encara hi són, i una mica testimoni de la feina feta que ha permès que arribéssim on estem avui. Mira, només dir que estic contenta d'aquest premi perquè no és a mi que me'l donen, és a tots els que vam ser-hi al museu, tots els que vam treballar quan el museu començava, i torno a repetir el mateix. Estimeu el que feu. Si us l'estimeu, mirareu de fer-ho el millor possible. Disfrutareu vosaltres i tindreu un bon record sempre més. Feu-ho així. Crec que aquesta tarda ha sigut una tarda memorable. Jo penso que no m'hauria pensat mai que m'arribessin a donar aquest premi. Penso que hi ha molta gent que ha treballat. Avui em sento d'una manera agraït profundament per totes aquestes coses i aquests moments, que avui és una taula, torno a repetir, és una tarda memorable. Penso que la recordaré sempre. Ho he recordat tot sempre, allò del poble, però avui, per mi, això ha sigut una gran sorpresa. L'acte d'entrega es va realitzar a la sala de les columnes de l'Ajuntament, amb una sala plena i una audiència en plena sintonia amb els guardonats. Després dels parlaments corresponents es va fer entrega dels guardons, una reproducció d'un pot de la farmàcia Balvei, feta per Rosa Maria Viader. S'ha volgut fer coincidir aquest premi amb el Dia Internacional dels Museus, amb ganes de que tingui continuïtat, i aprofitant-ne el lema, Museus en un món canviant, nous reptes, noves inspiracions. Els premiats es van mostrar molt contents i agraïts. La voluntat del patronat és que aquest premi tingui continuïtat.